Per mi és necessari, abans de començar un projecte, viure una experiència per poder transmetre una sensació en el meu disseny. La base del projecte era fer una proposta d'il·luminació nadalenca pel carrer Muntaner. Així doncs, el primer que vaig fer va ser agafar el casc, la moto i va recórrer el carrer Muntaner de dalt a baix. Un cop allà, em va sobtar que es veia el mar tot al final del carrer. Vaig pensar que tenia que representar aquest concepte en el meu disseny. Agafant el mar com a punt de partida, volia crear aquesta sensació de pau i tranquil·litat que ens transmet el moment de les ones del mar i que a tots els barcelonins ens és tan familiar. Per projectar aquest concepte, he traduït el moviment de les ones del mar en elements geomètrics. Representant diferents talls d'un mateix dibuix, podrem aconseguir una sensació de moviment, com si cada dibuix fos el fotograma d'una pel·lícula. I tot agafaria vida quan entréssim en moviment. Cada tall d'un mateix dibuix interminable acaba sent un mòdul. Amb només 4 mòduls diferents, tanquem un moviment sencer. I repetint aquests diferents mòduls, vestim tot el cel del carrer Muntaner amb un mar d'ones. Des dels seus inicis, la història de Barcelona sempre ha estat intrínsecament lligada al mar. És amb el mar que han crescut els nostres caràcters de cultura mediterrània i cultura cosmopolita. I al llarg de tota la història hi ha molts artistes que s'han inspirat amb el mar per les seves obres. És a dir, que la influència és tal que fins i tot jo no podria imaginar-me vivint en una altra ciutat que no tingués platges.